L'Òmnium al Camp vol fer un homenatge a les persones de la comarca de l'Alt Camp que tenen reconegudes algun tipus de discapacitat, a les mares, pares i familiars que els han donat i donen suport, i a les institucions i els professionals que treballen pel seu benestar. Aquest reconeixement l'exemplificarem amb 5 persones que porten anys lluitant. Alguns, els més grans, reben el suport d'institucions com ara la Fundació Ginach. Altres, nois i noies adolescents, van a l'Institut Narcís Oller. I els més petits van a escoles com l'Aladi Oms o l'Eugeni d'Ors. Tots ells, a més, participen d'activitats de lleure, com els que ofereixen a l'Espurna, els Castellers de la Il·lusió, l'Associació de Dones o el Patronat Municipal d'Esports de Valls. I alguns dels majors d'edat han aconseguit emancipar-se dels seus pares. Abans en dèiem integració, ara se'n diu inclusió, i demà, qui ho sap? El que és clar és que, més enllà dels noms, són moltes les persones que han lluitat, lluiten i lluitaran per un món cada vegada més just per les persones que pateixen algun tipus de discapacitat. Dediquem aquest documental a totes elles. La meva filla és discapacitada, va néixer a finals de l'any 1974. De seguida, la meva esposa i jo ens vam assabentar que seria una persona que tindria una deficiència psíquica. Llavors, el nostre problema va ser què fer amb ella, quina mena d'educació li podríem donar, i el problema va ser molt gran perquè aquí a Valls i a la comarca no hi havia cap centre d'educació especial. I en l'any 1992 va ser quan el Centre Ginesta ja se va constituir com a taller ocupacional. El taller ha canviat molt perquè quan es va crear, primer que no estàvem aquí, era un altre espai, era els pisos de Clols, però volíem una mica la integració laboral i ens va semblar al cap d'uns anys d'estar allà que era millor estar situats en el polígon per quan totes les indústries estaven en el polígon. Es va adquirir una nau i es va traslladar al centre ocupacional i es va crear el centre especial de treball llavors aquí dalt. De vegades quan parlem de centres ocupacionals, serveis ocupacionals d'inserció o centres especials de treball, no s'entén gaire bé què és cada cosa. Bàsicament un centre ocupacional és un servei assistencial per a persones que tenen un grau de discapacitat que no els permet accedir al mercat laboral. Un servei ocupacional d'inserció és un servei formatiu. Són persones que encara no tenen la capacitat per poder treballar, però tenen possibilitats d'accedir al mercat laboral i, per tant, requereixen d'un suport formatiu per tal de fer-ho possible. I un centre especial de treball és un servei laboral. Una empresa, en aquest cas sense ànim de lucre, que el que fa és donar ocupació a persones amb discapacitat. La evolució del taller Ginesta ha sigut, diguéssim, meteòrica, perquè va començar amb una sabata i una espardenya amb uns locals a Creu Roja, i avui s'ha acabat amb un local que té molt bones condicions. Me llamo Rory. Alto 24 años en el taller. El que s'està és mirant quines són les capacitats que té la persona, quines potencialitats té. Ahora lo enseño las actividades que hago. Caminar, teatro, de vista, a danza, entrenador. Y con las mujeres del pueblo hago gimnasia. ¿Y quién te ayuda en tus tareas, en tus trabajos? La monitora. ¿Sabes cómo se llama? Ah, la lancha. Doncs, a part de tot el que us ha explicat ella, que us ho ha explicat la mar de bé, aquí al taller fem tasques laborals per trobar un sentit al treball. Es fan moltes tasques d'ajustament personal, com la fisio, la gimnàsia. Y después te enseño lo que hice de pesebre. Ara estem treballant molt, sobretot, tenint en compte les seves preferències i els seus somnis, per a partir d'aquí realment buscar el que a ells els agrada. Intentem que siguin protagonistes de la seva vida, una mica. Y ahora te enseño otro de teatro. Soy la protagonista. Protagonista? Sí. El més important, el que es dona més èmfasi, és a la seva satisfacció, que se senti a gust, i donar-li el suport que faci falta per aconseguir-ho.
¿Y qué actividad es la que te gusta más? Teatro també, perquè és divertido. A nivell personal, la creativitat, hi ha persones que havien sigut molt, molt tímides, però fan coses que abans no feien, no tenen por a presentar-se davant d'algú, quan anys endarrere això era impensable. Vivo en el piso de Sinesta y estoy muy contento con los amigos. A nivell de residència tenim mancança de places, perquè hi ha molta demanda, només disposem d'un pis de llar residència per a 9 persones. ¿Cuántos años hace que vives aquí? Hace 4 días. ¿4 días no? No. ¿De años? Hace año. Bueno, com a casa nostra, igual, hi ha dies bons, dies dolents. Clar, no deixa de ser una família de 9 persones, no? I, bueno, els monitors d'aquí de la llar residència el que fan és suport i acompanyament a les persones que estan aquí dintre de la llar, el que demana la persona o les necessitats que tenen. El que es busca és l'inserció a la comunitat, és a dir, que puguin viure en un pis al mig de Valls i poder sortir i entrar com vulguin. Ginesta també disposa de pisos tutelats, en el qual és per persones més autònomes i un monitor hi va a fer un suport puntual només de cara a el que puguin necessitar d'organització de la vida. El projecte integrat de Mas de Forés a Alcover és un projecte que intenta agrupar persones de característiques diferents en un únic projecte, on comparteixen espais, on comparteixen activitats en funció dels seus interessos, dels seus gustos, i intenten fer les coses des de la màxima proximitat al lloc on viuen les persones. Que no hagin de desplaçar-se a Valls, a la capital de la comarca, per rebre els serveis que cadascú necessita, sinó que ho puguin fer al seu propi municipi. El SOI t'ensenyen a treballar, t'ensenyen a la llarga, hem dit, a poder estar en una fàbrica, poder estar a la forestal, poder estar on sigui, que puguis tindre ritme a treballar. El SOI està emmarcat dins del que anomenem el centre ocupacional i està adreçat a persones amb algun tipus de discapacitat intel·lectual, però que el seu objectiu o una de les seves missions és ajudar aquestes persones a preparar-se per poder trobar feina. Fem, en aquest moment, 21 activitats que venen molt encaminades a quines són les inquietuds i motivacions de les persones. Són activitats de molts tipus diferents. Principalment puc distingir dos tipus. El que anomenem tallers d'oficis, que són aprenentatges en oficis concrets, i després tenim un altre tipus d'activitats més encaminades al benestar emocional i personal de les persones. A la llar, ben dit, els caps de setmana estic de voluntariat, ben dit, acompanyar alguns companys d'aquí, ben dit, que no poden sortir sols, acompanyar a comprar el pa, a comprar la compra, a vigilar-los, que no s'alterin, de tot una mica. Actualment tenim 16 persones ateses en el servei de SOI. Això depèn de les demandes que tenim i de les places que podem ofertar. I sovint, que és el que més ens agrada, és que les baixes que hi ha en el SOI siguin per inserció laboral. A l'autobús faig el mateix. L'autobús vigilo que ningú s'aixequi, que es comportin. Té moltes inquietuds, en definitiva, tant de cara a un mateix, no? D'això, no? D'aprendre i de millorar com a persona, però també a l'hora de relacionar-se amb els altres. Ets com el germà gran de tots. Sí, a mi em volen un muntó. A l'autobús i a la llar em volen un muntó. De cara al futur, si pogués treballar d'auxiliar de monitor, d'auxiliar, si no, amb una hípica. Jo treballo aquí a GINAC, ja fa quasi un dels veterans, 19 anys. Doncs l'Oriol està a Ginesta, a la Fundació GINAC, des de fa molts anys, que s'ha format amb nosaltres i que actualment és un treballador del Centre Especial de Treball. L'Oriol simbolitza Ginesta, s'estima Ginesta, és una persona que dona sentit a Ginesta. Ara aquí, ara allí, ara baix a la cinta, així té que agafar el traspalet. Què t'agrada a tu? Què preferis? A mi m'és igual, la qüestió és vindre aquí a treballar. Bueno, aquí a la feina sóc una mica més serio perquè hem d'estar a la guai, ser una mica responsable de jo mateix. Quan ve una persona nova que no coneix Ginesta, ell és una de les primeres persones que se fica al davant per ensenyar-te, per acompanyar-te, per fer-te fàcil aquesta adaptació, aquesta integració. L'arrelament laboral és un grup de persones del Centre Especial de Treball que estan treballant dins d'una empresa.
dins d'una empresa realitzant tasques productives necessàries per a aquella empresa que tenen a veure amb l'activitat ordinària de l'empresa. Allí a Kerox, pues, és el meu futur, perquè jo el que vull és treballar fora de Ginesta, tindre un futur, ojalà que estigués més anys treballant a Kerox. Faig castells, ens veiem a Casa Caritat. A Castellers de la Il·lusió. Castellers de la Il·lusió surt fa ara 6 anys, vale, d'un projecte d'empresa on la idea és fer una activitat o diverses activitats que comparteixen tot, aplicar els valors, no? Treballar en equip i tal, no? Després de 2 anys intentem canviar una miqueta la dinàmica de la colla i apostem per el tema del món de la capacitat, no? Bueno, pues sobretot els valors de fer grup amb la igualtat. I intentem això, no? Tenir el mateix ritme que té qualsevol colla. Bueno, ells venen amb moltíssima il·lusió, t'ho agraeixen tot. Comences a conèixer persones amb diferents capacitats, millor que les teves, moltes vegades. La inclusió és un camí sense retorn. És un camí que sempre tira endavant i que no hi ha possibilitat de tirar marxa enrere. La UCE no és una aula, és un recurs pel centre per aconseguir el major grau d'integració dels alumnes amb necessitats educatives especials greus i permanents al centre. El curs 2004-2005 vam començar la primera UCE al Narcís Oller. Van venir 5 o 6 alumnes i ara, en aquest moment, ja en som quasi 30. La primera vegada que me van dir que vindria aquí a l'institut, me vaig ficar nerviosa, però contenta. La primera vegada que vaig vindre aquí a l'institut, em vaig posar una mica nerviosa, però jo, com que ja tenia el germà aquí, doncs em feia il·lusió. Jo, quan vaig vindre a l'institut, estava una mica nerviós, però com ja tenia amics, doncs em vaig anar adaptant i ja està. Els alumnes de la UCE són alumnes del centre, són alumnes de tot el professorat del centre, per tant. Encara que hi ha un equip de professionals, especialistes, que som els que fem més incidència amb ells. I algunes hores estem a la UCE i algunes altres hores estem a la classe normal. Les assignatures que fem a la UCE són català, castellà, matemàtiques i anglès. Del que m'agrada més és el teatre, i he fet companys nous i amics nous. A la UCE aquí fem, per exemple, no és el mateix que a la classe ordinària, ho fem com a més adaptat i és un grup més reduït. I bueno, el que m'agrada més és l'esport perquè em fa sentir bé. Nosaltres acompanyem aquests nois i noies en una etapa molt difícil, que és l'etapa de l'adolescència. El normal és que quan siguin petits els alumnes estiguin, doncs, a l'escola, que quan siguin adolescents estiguin a l'institut, i que quan siguin grans, doncs, estiguin al món laboral. I és el que intentem normalitzar nosaltres des de la UCE, de l'institut. Nosaltres a l'institut fem una educació tan personalitzada com podem. Segurament tan personalitzada com necessitarien tots els alumnes de l'institut. És l'única manera de que els alumnes amb diferents capacitats puguin estar en l'escola quan toca estar en l'escola i anar a treballar quan toqui anar a treballar. Pues a mi m'agradaria dedicar-me, quan sigui gran, ser professora de cavalls. A mi m'agradaria treballar en una botiga, com per exemple a la farmàcia. A mi no, encara no ho tinc pensat, però m'agradaria dedicar-me o a l'esport o a ajudar gent amb problemes. La societat de les diferències és la societat real que tenim avui en dia. I penso que tenim un institut més anclat en la societat des que els alumnes amb discapacitat poden estudiar en les mateixes condicions que la resta dels alumnes als instituts públics. Bé, la història de l'Eladi Homs, bàsicament, jo la resumiria amb un interès molt especial per les persones amb necessitats educatives especials. Però jo hi afegiria una cosa més, un interès per les persones en general. Intentar normalitzar coses que són normals. És a dir, cadascú tenim unes necessitats, cadascú té unes realitats personals que hem d'intentar entendre i que hem d'intentar, a partir d'aquí, donar resposta a cada un dels alumnes
sigui de la tipologia que sigui. Bueno, nosaltres aquí a la classe tenim els alumnes d'UCE, que venen, hi ha un grup d'alumnes que venen del grup de sisè, com és ella, i tenim un grup que estan més dins de l'aula, que serien alumnes d'unitat. Aquí a la classe faig matemàtiques, català, activitats, anem a l'hort, fem la calçotada, fem cuina... Ells van sols o van acompanyats depenent de les necessitats que tinguin a l'hora que van. Si hi ha una assignatura que necessiten tant de suport, van sols. Si normalment van al suport de la mestra o de l'educadora. Fan les mateixes activitats que tothom, però a banda, dins de la UCE intentem promoure projectes més interdisciplinars. Hem intentat doncs, anar fent recerca, intentant buscar fórmules, perquè tot això que en uns moments determinats semblava que no era possible, doncs fos possible. El que oferim és uns professionals que permeten fer un treball en equip al voltant de totes aquestes mancances o aquestes necessitats que tenim al voltant de donar resposta a aquests nens. I per un altre costat, el que oferim, jo diria que és normalitzar un fet que el tenim davant nostre, i és que tothom som diferents, tothom som iguals, però amb necessitats diferents. I nosaltres sempre intentem determinar que tothom té la possibilitat d'evolucionar com a persona, sigui de la característica que sigui. Aniria a la ESO i després aniria a fer de perruqueria. T'agrada la perruqueria? Sí. Com faries el meu cabell? Faig trenes. A mi em faries trenes? Vols dir? Fica'm un número. El 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Este. Tócate el culo. Toca el culo. Ja l'hem fet, molt bé. Hem anat entenent que tothom té unes necessitats específiques i que tothom necessita ser acompanyat amb la seva formació personal, tant educativa com a social, però que això no és suficient i que sempre hem d'intentar doncs, anar normalitzant coses que donem per suposades que ja existeixen, però que a vegades queden una miqueta en l'àmbit encara una miqueta fosc o encara una miqueta no reconegut. Estem en un col·lectiu on la lluita no s'acaba mai. La lluita que van iniciar les famílies fa molts anys i que ara famílies, organitzacions, empreses, administracions, tots junts, hem de ser capaços de tirar endavant. Aquest és l'esperit de la nostra fundació i no deixarem de lluitar perquè això sigui possible. La integració plena de totes les persones. Esperem que tot se puguin fer més coses perquè sempre tot és millorable. I el que estem més esperançats és que es puguin, quan aquests nens i nenes es facin grans, i nosaltres també ja no estiguem, que es puguin disposar de pisos tutelats o llars residències, que puguin rebre les mateixes atencions que els hem donat nosaltres fins ara, el dia que nosaltres no estiguem, que ells també puguin estar assistits com mereixen. Un, dos, tres.